Hola, bon dia a tothom, a tots els que hi sou, encara que sigui només per prendre l'ombreta una estoneta. Jo sóc el Ferran Aixalà, per si algú no em coneix, i per si algú em coneix també sóc el Ferran Aixalà, i sóc de Lleida, perquè no em canvio el nom, depèn de si la gent em coneix o no, i veureu que parlo amb el nord-occidental. Benvinguda, benvinguts. Benvinguts i benvingudes. Si no ho sé, aneu passant, vull dir, casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bé, amics i amigues, jo us vinc a parlar del tema de les revistes, d'acord? És un tema que dintre de la Setmana del Llibre, doncs, creiem que havia de tindre un pes important perquè és una de les coses que ens fa companyia des de que naixem. I, de fet, avui us vinc a demostrar que des de que naixem fins al dia que deixem aquest món, les revistes ens fan companyia i són revistes que les mantenim sempre i són com un gran tresor. A mi em va passar una cosa quan jo era petit, que és que em van fer el regal més tonto de la història, un regal que no vaig saber acceptar, fins que vaig veure de què es tractava. És un regal que el meu padrí li va fer al meu pare i el meu pare me va fer a mi. Aquest regal era una subscripció a Cavall Fort. D'acord? Em van regalar un tiquet que ficava estàs subscrit a Cavall Fort. I vaig pensar, i el regal on és? I el regal on és? I me'n vaig assabentar, me'n vaig adonar al cap del temps que cada setmana m'arribava un regal a casa i era un exemplar del Cavall Fort. I amb això us vull fer veure que subscriure-us a una revista és un regal cada vegada que hi som, una petita novetat. Per exemple, avui en dia estem molt acostumats a que estigui tot digital, de fet les revistes també hi són en format digital, però avui em porto moltes en paper. I en parlarem de totes les que puguem, d'acord? En qualsevol cas, quan estàs subscrit a una revista i obres la bústia i veus la revista, és com un petit regal, és com si avui en dia algú rep una postal. Algú de vosaltres rep una postal avui en dia? Ningú. O una carta escrita a mà i fa il·lusió quan la reps? Doncs això és el que em passava cada vegada que veia una revista. Llavors, avui el que us vull parlar és de tota la vida de l'ésser humà, des que neix fins que mor, com ens pot anar acompanyant les revistes. Començant, per exemple, per les que us he dit. Per les dels més petits. Tenim la revista Piu Piu, per exemple, que és per als més menuts de tots, que ens pot fer molta companyia per nens de 0 a 5 anys. Podem començar a aprendre a llegir amb aquestes, de 0 a 5 anys, aprendre a llegir cap als 4 o 5, sí, però és una revisteta preciosa, molt cuqui, amb molts dibuixets i molts jocs. A través del joc podem educar. Tenim també la que us he dit, la mítica, el Cavall Fort. El Cavall Fort, que també el tenim per aquí darrere, hem ficat l'expositor. El Cavall Fort d'aquesta revista m'ha fet molta companyia al llarg de la història. Del Cavall Fort em va néixer el seu germà petit, el Tatano, que és pels més petitets. A casa nostra érem 3 germans i ens barallàvem per a veure qui tenia el Cavall Fort. Doncs també va fer el Tatano i com que jo era el gran, jo agafava el Cavall Fort i les meves germanes agafaven el Tatano. Més petits, tenim la Namaka. La Namaka és una altra revista a la que us podeu subscriure. Per cert, jo aquestes revistes no me les emportaré cap a casa, per tant, si algú les vol, que m'ho digui, que li puc donar. Bueno, tinc permís per donar-li? Sí? Si alguna d'aquestes revistes que avui us estic ensenyant que dius ostres, em faria il·lusió tenir-lo així, jo us la regalo. Bueno, jo no, us la regalo la PEC. Jo faig de missatger. D'acord? I el Petit Sàpiens, veurem després també el seu germà gran, que és el Sàpiens, però també tenim el Petit Sàpiens. Amb el Petit Sàpiens és xulo perquè pots arribar a descobrir coses que no sabies quan ets petit. Per exemple, avui en dia hi ha molts nens que diuen mira, vaig a disfressar-me de pirata i diu, ostres, llegint el Petit Sàpiens saps que pirata no era una feina bàsicament divertida, sinó que era una feina dolenta. O la Sirenita. Disney ha fet molt mal. La Sirenita és un conte infantil, és preciós, però les sirenes aterroritzaven els mariners. Com ho saps, això? Llegint el Petit Sàpiens i comences a saber coses d'història que de petit ja et fan començar a pensar d'una forma potser diferent a la que estem acostumats quan som grans. Dir-vos també que totes aquestes revistes que tinc aquí, el Cocote, el Tatano, el Cavall Fort, el que fan també és explicar-nos rondalles i contes noves, formes noves de veure i de gaudir de la literatura infantil. Per exemple, estem acostumats als contes clàssics, que està molt bé els contes clàssics. Per exemple, la Caputxeta Vermella. La Caputxeta Vermella no s'aguanta per enlloc avui en dia. I ja potser hauríem de començar a deixar de parlar de la Caputxeta Vermella com un conte eficient i bo. Per començar, la mare li diu, Caputxeta Vermella, per favor, no té nom la nena? Que li hem de dir Caputxeta Vermella? No es diu Núria, Laura, alguna cosa? No, li diu, Caputxeta Vermella, vine cap aquí. Mira, que la padrina està malalta i com que està malalta, porta-li aquest pastís. I dic, senyora, si està malalta, porta-li medicines, no li portis un pastís. D'acord? Quines coses estem ensenyant a la canalla? I a part li diu, i mira, passa pel mig del bosc i allà ja et ficaré una capeta per tapar-te. Dius, serà de camuflatge? Diu, no, vermella, que et peguin els llops. Gràcies. Jo crec que la mare tenia una doble missió, que era matar l'abuela i la nena
amb un sol disparo. Llavors, la nena se'n va pel bosc i es troba al llop que li diu agafa aquest camí. Arriba a la casa del llop, quins ulls més grans que tens, quina boca més grans que tens. La nena no coneix el seu avi, a la seva àvia, que li ha de preguntar quins ulls més grans que tens, quina boca més gran. Quins contes estem explicant a la seva canalla? I no sols això, sinó que després arriba un caçador, quan ja s'ha menjat a tothom, li obre la panxa i surt la caputxeta i surt l'àvia. Però quin sistema digestiu estem explicant a la canalla amb aquest conte? Coi, si expliquem les coses bé, expliquem-les bé. Ja que estem entretenint, eduquem també. No sols això, sinó que si el llop està disfressat d'àvia, vol dir que l'àvia surt despullada. No us ho heu plantejat mai, això? Però clar, si se l'ha menjat... Però què és això? La Blancaneus mateix, la Blancaneus també. Oi, la Blancaneus és una senyora que és una madrastra que té una dèria que vol saber qui és la més guapa del món, la més guapa del món. La més guapa del món li pregunta a un mirall i el mirall li diu cada dia. Amb la qual el dia que el mirall li diu que és la Blancaneus, què fa? Diu, doncs bé, mateu-la. Molt bé, això estem ensenyant a la canalla. Fantàstic, contes de sempre. Se l'emporten al mig del bosc un caçador que no s'atreveix a matar-la, que fa? Mata un cérvol per arrencar-li el cor. Que jo sempre he tingut la teoria que era la mare de Bambi. Aquí mata, però és igual. Li agafa un cor i se l'emporta. Després, com que descobreixen que encara està viva, doncs ella es transforma d'abella, li dona una poma, la mossega, se queda allà amb una urna de vidre, que estan allà els enanitos que no saben si donar el pes o votar, i arriba un príncep i li fa un petó a una morta. Però què estem explicant a la canalla avui en dia? Pues per això és important que hi hagi revistes d'aquest tipus. Per què? Perquè aquestes revistes el que fan és jugar amb la creativitat, jugar amb els infants, tenir-los atents, agafar-los ganes de llegir. I això és un petit tresor que quan ets gran, quan ets avi, t'agrada tenir-lo a casa. I és una gran col·lecció. Jo, de fet, tinc la gran sort que el regal aquest que em va fer el meu pare, que era una subscripció a Cavall Fort, és el mateix regal que li va fer el meu padrí al meu pare, amb la qual jo tinc tots els Cavalls Forts, des del número 0 fins a dia d'avui. I és un gran tresor que no canvia per res. I gràcies a ell he descobert el Jaume Fidel, l'Hotel Bruixot, el Sergi Grapes i milers de personatges més. Ens anem fent grans, d'acord? Això és la part infantil, ens anem fent grans. Algú vol alguna d'aquestes revistes? De veritat, Vols alguna? No. Mira, jo deixo aquí, sense mirar. I si vols agafar una, no t'ho portes. D'acord? Ens anem fent grans, anem creixent, i què passa? Agafem afició per la lectura. Agafa el micro, per poder-me moure. És que porto moltíssimes revistes. I tenim el Faristol. El Faristol és una revista que el que ens parla ja és de llegir. Són recomanacions de lectures juvenil, amb la qual és com allò que fem moltes vegades. Mira com l'agafa! Clar que sí. I què dius que en vols dos? Agafa'n dos, tu tranquil·la. Te la regalo. Feliç aniversari. És el teu aniversari? No, fantàstic, molt bé. Tu també vols un cavall fort? Pa tu niña, oi tant. Pa tu niña. On està tu niña? 12 anys té? Doncs sí, el cavall fort va bé. I si no, el petit, sí, i tant. Mira, el Reporter Dog, per exemple, o aquest, el Petit Sapiens, i tant. Mireu, el Faristol són recomanacions de lectura juvenil, infantil i juvenil. D'acord? Revista de llibre infantil i juvenil. Aquí hi ha crítiques, hi ha recomanacions, aquelles coses que fem moltes vegades, que llegim un llibre i dius, escolta'm, als teus amics de classe, quin llibre t'agradaria llegir? Perquè moltes vegades ens fan llegir els llibres que ens obliguen a llegir al col·legi. Doncs aquests són recomanacions ideals també. El deixo aquí, també, si vols llegir. Aquí, molt bé. Anem creixent, ens anem fent grans. I comencem a tindre certes aficions. Aficions com, per exemple, la música. Tenim la música. Per música també tenim revistes de música. Per exemple, tenim la 440. La 440 és una revista de música clàssica, de música jazz, molt ben feta, amb moltes recomanacions, amb reportatges i entrevistes superinteressant, que si algú la vol també, la deixo per aquí, i dius, escolta, és que a mi la música clàssica, la música jazz, potser per fer una lectura sí que em va bé tindre-la de fondo, però a mi com m'agrada conduir així, vull música més moderna. Doncs tenim un altre clàssic, la revista En The Rock. La revista En The Rock també és d'aquelles revistes que tu t'hi subscrius i dia a dia la vas rebent. No, dia a dia no, perquè no la fan cada dia. Cada cop que la fan, la rebes a casa. Per cert, estic dient de revistes en paper. Penseu que totes aquestes revistes també són en format digital. I diu, escolta, a mi m'agrada llegir en format digital també perquè així tinc el mòbil a tot arreu i puc llegir on vulguis. Entreu a iquiosc.cat
i allà podeu o subscriure-us a una revista en concret o em sembla que hi ha una tarifa plana amb la que tens totes les revistes que vulguis, d'acord? I així no cal fer el que fem moltes persones per llegir revistes, que és anar a la biblioteca o anar a la consulta del metge, perquè molta il·lusió no fa anar a la consulta del metge i normalment les revistes que hi ha a les consultes del metge són revistes del Corazón de fa 20 anys, que encara estan al preu en pessetes. Amb la qual teniu les vostres pròpies revistes que us podeu portar allà on vulgueu. I a part de rock, tenim una altra revista de música, com per exemple la revista Musical Catalana, que és una revista que surt del Palau de la Música. Aquest any és l'any dedicat a Beethoven, amb la qual ens parlen del Sir John Eliot Gardiner, un dels millors directors de música que hi ha. Està especialitzat bàsicament en música barroca, però Beethoven no és barroc. Ja esteu dient, això com ho saps? Perquè va llegir El Petit Sapiens quan era jove. Amb la qual aquesta revista també en podeu disposar. La deixo per aquí. Si voleu alguna, de veritat, no sapigueu agafar-ne alguna. Més coses. Per exemple, tenim revistes... Jo, per exemple, pertanyo al món del circ, al món de l'entreteniment, al món de l'escenari, amb la qual hi ha un parell de revistes també a les que ens podem subscriure, que són Entreacte i Circòlica. Dues revistes on hi ha recomanacions teatrals, on hi ha programació, on hi ha entrevistes a actors, on hi ha entrevistes a directors, a escenògrafs. Una dedicat més al teatre de sala i l'altra dedicat al món del circ. També us ho recomano amb fervor, perquè el món del circ és important que se segueixi viu i mantenint. No circ amb animals, circ amb persones, perquè circ amb animals ja n'hi en tenim prou mirant el Parlament. Molt bé, això ho deixem aquí. Més coses, més coses. Vaig anant i venint. Si en algun momentet algú diu, hòstia, no sé mai fotut, vull marxar, que sapigueu que jo, com que me giro i vaig cap allà a buscar alguna cosa, podeu marxar que jo no miro. Molt bé. Per exemple, aquí, que sou persones d'art, o gent que us agraden els quadres i aquestes coses. Arts plàstiques. Tenim el Bon Art. Bon Art és una revista especialitzada en arts plàstiques. Preciosa, amb unes imatges espectaculars, perquè si alguna cosa tenen les revistes és que cuiden moltíssim tot el que és el tema imatge. També la deixo per aquí per si algú la vol, d'acord? I una altra que és més de coses de disseny, de moda, d'estil, que de fet es diu així, es diu d'estil. És una revista que jo no practico massa, bàsicament perquè no em puc vestir amb el que hi diu per aquí. Bàsicament perquè la gent grossa com jo tenim problemes per vestir-nos, ja és algo que tots sabeu. De fet, l'única màxima que em va quedar clara és que quadros i ratlles no conjunten, per això Maradona no el veureu mai en un museu. És finet aquest, Molt bé. Mira, cuita. Sí, la Bon Art. La vol la d'estil també. No, la d'estil tampoc. No li agrada vestir-se així. Molt bé. Jo la deixo aquí per si algú la vol, d'acord? Més, clar, ens anem fent grans. Aquesta sí que t'ha interessat a tu, la d'estil. O sigui que sí. Per ta germana. És molt bonic això, perquè si alguna cosa tenen les revistes que es poden compartir, per tant, tot encaixa a la perfecció. Esports. Estem acostumats a parlar, a veure els esports a les notícies, hem estat tot el dia amb aquest tema del Messi i sa mare, i dius, escolta, a mi m'agraden altres tipus d'esport, perquè n'estic fart del futbol, però m'agrada l'esport. Teniu la revista ideal. És una revista que parla de tots els esports, menys de futbol. Ja tot menys futbol. No em diguis que no està ben pensat, ja només per això ja la voldria. Bueno, ja la vull, la tinc. Esport, bueno, i aquest és curiós, es diu Esport i franquisme. Avui, dia 11 de setembre, millor no diem cap cosa per aquí, que he vist mossos passejant. La deixo per aquí també si algú, vostè la vol, Esport i franquisme, li ha interessat. Home, mos veiem xandall, molt bé. No hi ha res de futbol, ho sento. No. I tampoc res de Lleida. Molt bé. Dius, comences, et vas fent gran, comences a tindre les teves sortides amb els amics amb el tema musical, per això hem fet la música, te'n vas al circ, te'n vas al teatre, amb els teus amics també, tenim les de Circòlica i Entreacte, tenim també revistes d'esports de muntanya, perquè jo soc més de muntanya que de mar, bàsicament perquè l'últim cop que vaig anar al mar van vindre els de Greenpeace i em van fotre a l'aigua. Dient, sí, que no pot nedar, s'ha quedat... Bueno, és igual. Tenim esports d'hivern, que són tots els esports que tenen relació amb la neu. Mira't, ta germana t'ha agafat una revista, carinyo. Sí, ha pensat que t'agradaria molt. I tu què llegeixes? A veure... Les de l'hoquei, t'encantarà la revista d'estil. T'encantarà. Esports d'hivern, tot el que seria esports de muntanya, esports de neu, tot així la teniu aquí. També la deixo per aquí, esports de neu. I si us agrada la muntanya des d'altres vessants, fer rutes, caminades, gaudir del paisatge d'una altra manera, tenim la revista Vèrtex, una miqueta aquí veiem que hi ha esports d'aventura, que aquí veiem un senyor fent barranquisme, que fent barranquisme simplement és passejar per un riu pel lloc que no toca,
però és divertit. I muntanya en general, amb la qual aquí veiem una persona fent espeleologia a la cova del tabac. La cova del tabac. Diuen que fumar mata, però en aquest sentit el tabac va bé, perquè la cova és preciosa. Mira que bonica. La deixo aquí també per si voleu descobrir. Tant Muntanya com Vèrtex són revistes que ens parlen d'això, d'anar a fer travesses, d'anar a fer caminades i que ens descobreixen coses que segurament no coneixíem fins llavors. Perquè estem molt acostumats a dir, oh, si tenim un país molt bonic, sí el coneixem, però no el coneixem de totes bandes, amb la qual ens serveix molt tenir revistes com aquestes. Que també dir-vos que si no teniu clar cap a quin lloc anar, doncs teniu directament el descobrir, que el descobrir us descobreix 1000 racons que podem visitar i veure'ls des de diferents punts. Aquí tenim, per exemple, amb aquest número, el Priorat que no surt a les guies. Si voleu saber com és el Priorat que no surt a les guies, n'han fet una guia. Per tant, ja és el Priorat que surt amb una guia, però no surt a les guies perquè només surt amb aquesta guia. Si algú vol la guia, aquí la té. Esteu bé? Esteu a gust? Sí, mira, el Priorat. Ai, el Priorat. El Priorat a les guies. Ara, si algú vol saber què on, ella ho sap ja. Molt bé. El Priorat, hem parlat de territori, de revistes més tancades a tot el que seria el punt territorial, també en tenim. Per exemple, la revista d'Igualada, una revista que parla d'Igualada. Vallesos, els dos vallesos. I llavors tenim un grup de revistes semblants en el format, però que cadascuna agafa diferents bandes de Catalunya. El Cadí Pedraforca, les Garrotxes, les Alberes i Gavarres. Per tant, si sou d'alguna zona d'aquí, doncs us podeu endur la revista a casa. Que la voleu cada setmana, cada trimestre, cada vegada que surti? Us subscriviu. Mira que és fàcil, això. Si les voleu, aquí les deixo. De veritat que tot el que estic deixant aquí, si algú s'ho vol emportar, s'ho pot emportar. Sembla una mica un xarlatan d'aquestos que venia xarop per el que té pelos, eh? Però bueno, aquí sí, una miqueteta. Ara em fan una foto. Així, és sortit natural, senyor? Molt bé, fantàstic. Què dius? Escolta, que n'estic fart de fer una mica de territori, n'estic fart de muntanya i tal. Jo el que vull és sortir de marxa per Barcelona. Ara està una mica difícil perquè tot el tema està una mica tapat pel tema de les mascaretes, del Covid i tot això. Però tot i així hi ha el time-out. El time-out serveix per això. Serveix precisament per sortir de festa, saber quins actes hi ha, quines discoteques obren i aquestes coses. Ara mateix la revista és primeta perquè està tot mig tancat. Però bueno, és igual. Que si voleu saber les poques coses que es poden fer, aquí les trobareu. També tenim una revista, un clàssic, Cuina. La revista Cuina és una revista que a mi m'agrada molt, perquè a mi m'agrada molt menjar. Heu de tenir en compte, però, que les receptes que surten aquí, n'hi ha algunes de molt bones, n'hi ha algunes que estan directament prohibides per mi. Jo vaig anar al dietista fa poc, li vaig preguntar quan he perdut i em va dir 2 mesos, has perdut 2 mesos. Sí, perquè bueno, he anat a 2 dietistes. N'hi ha un que em va fer la dieta Dukan, que és només menjar proteïnes. I però com que em quedava amb gana, em vaig fer una altra, i ara faig una altra que és res de proteïnes. I vaig fent les 2. I així m'aprimaré. I vaig dir a ma mare, què? Com em veus? I diu, et veig millor. Dic, ai, m'ha primat. Diu, no, et veig millor perquè estàs més gras. Per això et veig millor. És bona de vista, ma mare. Cuines, si algú vol la revista Cuines, les receptes... Bueno, vols la Cuines, tu? En sèrio? Que diu que mos convida a dinar a casa seva després. Gràcies, carinyo. M'ha sorprès que vulguis Cuines. Lo dels esports que us deia abans també. Està molt bé fer esports a la muntanya, allà on es diuen aquestes revistes, perquè lo dels gimnasos, passeu dels gimnasos, no serveix per res. Jo vaig estar apuntat en un gimnàs fa poc i me van fer fora del gimnàs. Perquè l'única màquina que em deixaven usar, l'única que sabia usar, és la que no em deixaven usar, que és una que tiraves €1 i que hi ha un bollicau. I diu, aquesta no, fora. Clar, jo em vaig apuntar al gimnàs i em van preguntar quants dies vols venir? I jo vaig dir, pues, no sé, 4 dies. I em van dir, no, comença amb 3 i després, si vols, 4. I vaig dir, vale, pues apunta el 17 d'abril, 15 de novembre i el 12 de desembre. I em va dir, és massa poc. Dic, collons, t'he dit 4, no 3. No, els gimnasos no. Millor anar a fer esport a la muntanya, com dèiem amb aquestes revistes. Escolta, què dius? Tenim les cuines. Ja sabem cuinar, però amb quins elements cuinem? No és bonic poder cuinar amb coses que tu mateix te plantis? No hi ha res més bonic. Jo conec mogollon de gent que planta coses. Hi ha molta gent que se les fume, però hi ha gent que se les menja. Què mengem? Doncs el que podem plantar i podem trobar aquí, per exemple, a agrocultura. Agrocultura. Un entorn sostenible, ecobiodiversitat i una revista meravellosa per saber com està el món agrònom actual. També la deixo per aquí. Ai, l'agricultura. Vol plantar? Què vol plantar, senyora?
Pebrots i esvergínies. Parlarem amb eufemismes, molt bé. Què més? També hi ha el món rural, El món rural també és sobre... A qui no sap de què va el món rural? De món rural. Li deixo per aquí. Molt bé. Vale, pebrots, albergínies i 3 cigrons també tindrà. Molt bé, fantàstic. Passa una cosa, que és que estem acostumats a que les revistes, estem acostumats a que siguin revistes físiques i que després hagin passat a la part digital. Però no sempre ha sigut així. Hi ha hagut casos que han sigut al revés, com per exemple el Núvol. El Núvol, una revista digital que també ara hi és en paper. I per què insisteixo tant en el tema del paper? Perquè avui en dia que estem tan enganxats a tot el que és les xarxes socials, el mòbil, les pantalles i tot, evidentment, sí, podem mirar revistes també, però tu estàs mirant una revista al mòbil i què passa? T'apareix allí, pum, missatge de WhatsApp, pum, missatge de Twitter, pum, i deixes de llegir i no et pots concentrar. El paper és un petit oasi, avui en dia, per tindre el teu moment, per oblidar-te de tot. Ei, la muntanya, la muntanya. A tu, tio. Vale. Doncs això és un moment per desconnectar de tot el que està passant digitalment i tindre el teu petit espai per gaudir d'una petita lectura. A part també, tot aquest tema de les revistes és una gran reivindicació que ja fa dies que s'hauria de fer i ja vinc aquí a fer-la. Hem de salvar els bidets. Avui en dia la gent ja no construeix casa sense bidet. Al lavabo no hi ha bidet. Per què? Perquè la gent no té revistes. Els bidets serveixen per ficar-hi revistes, sí o no? Jo a casa meva sempre he tingut els bidets plens de revistes. Doncs avui en dia que tenim les revistes en format paper, els podem deixar allà i tenim els bidets ben farcits de revistes. És meravellós. A part també la gent, normalment, quan està fent les coses que ha de fer al lavabo, o està al mòbil, o està aprenent portuguès, que vol dir llegint les etiquetes del xampú. Més coses. Opcions. Opcions és una revista que impulsa el consum conscient. El consum conscient. Moltes idees per millorar el consum conscient inclús a casa, amb coses tan senzilles com, per exemple, graduar la temperatura de l'escalfador d'aigua. Que dius, ostres, quina tonteria més gran. Sí, però ho has fet tu, això? No. Què fem? Nosaltres graduem la temperatura de l'aigua ficant més freda o més calenta amb barreja d'aigües. Doncs gradueu ja directament de l'escalfador i així no et sortirà tan calenta i podràs estalviar aigua. Tonteries com aquestes, que no són tontes perquè estem salvant el planeta, a revistes com opcions. Què més? Viure en família... Oh, i tant, si el pots agafar. T'ha agradat aquesta, Molt bé, fantàstic. Vida en família. Recursos per als pares, per aprendre a educar els fills. Evidentment, ningú sap com educar els fills, ni ningú dirà s'ha de fer així, s'ha de fer així. Però hi ha molta gent que té molta experiència, amb la qual poden donar moltíssimes eines que poden servir per educar els teus fills. Una forma molt fàcil d'educar-los és el que hem dit al principi, amb revistes com Cavall Fort, com el Piu Piu, com aquestes, els deixes una estoneta allà i ells mateixos s'eduquen sols, passant-s'ho bé, mirant dibuixos, llegint històries, educant-se. Que no, vols ser pare i vols educar els teus fills? Viure en família. Molts recursos, us recomano que us hi subscriviu. Més revistes, com per exemple, si esteu conscienciats amb el tema de la cooperació, tenim Cooperació Catalana. D'acord? És la revista del cooperativisme català. La deixo per aquí. Cultura popular. També tenim revistes de cultura popular. Per exemple, Gegants. Els gegants. Els gegants a mi sempre m'havien entusiasmat. Heu vist alguna vegada la pel·lícula aquella de El curioso caso de Benjamin Button? Doncs és el que passa amb els gegants. Us heu fixat mai que d'una senyora se li aixequen les faldilles i surt un adult? Doncs això és el que passa. Gegants. Penseu també que moltes d'aquestes revistes estan impulsades per associacions. Què vol dir això? Que no hi ha darrere grans multinacionals dient que farem molts diners fent revistes. No. Són associacions que fan les seves revistes perquè us subscriviu puguin sobreviure i així aquelles passions, petits nínxols de coses que ens agraden, les trobem perquè són especialitzadíssimes en tot. Una revista només de gegants, imagina't. Caramella, cultura i música tradicional i popular. Aquí la teniu. Els que heu arribat ara fa poc, aquestes revistes que estic deixant per aquí, si algú en vol alguna i se la volen portar, pot fer-ho, d'acord? M'has vist deshidratat? Moltes gràcies. Més. Abans parlàvem de ciència. Revista de ciència. També en tenim en català. La revista Mètode. D'acord? Aquest número, per exemple, està especialitzat en formes infinites, escenaris evolutius per a desxifrar la biodiversitat. Us en podria parlar durant hores, però no ho faré.
perquè no tenim hores ara per parlar de xifrar la biodiversitat infinitis. Vale? Revista Mètode. Interessantíssima. Més. Món medieval. Món medieval. Aquesta revista va sobre el món medieval. Molt bé, fantàstic. Mira, li ha agradat el món medieval. Sí, Bojos pel patrimoni. Aquesta també t'agradarà. Si t'agrada el món medieval, com que hi ha molt patrimoni que és medieval també. Saps? Molt bé, fantàstic. Seguim. Ui, sí, aquí en tinc moltes. Quan hagi d'acabar m'ho dieu, fotre el camp. Vale. Quines campalles estic fotent aquí. Veus, ma mare em deia que he d'aprendre a ordenar l'habitació. Penell. Una revista sobre meteorologia. Què? Com us heu quedat? Mireu si estan especialitzades les coses. Amb el segon número et regalen unes isobares. Algú el vol? Penell? Aquí el tinc. Més revistes. Ja veieu, cada fase de la teva època de la vida, de la humanitat, té la seva revista associada a tu. En tenim 1.000 no, són 150. Ara no puc mentir. Vens a buscar la de meteorologia? Tinc curiositat. Ets una nana petita. Fantàstic. Benvinguda. Revistes clàssiques. La Sapiens. Tothom la coneix. Revista Sapiens. Aquesta revista... Mira, aquí. L'últim resistent 1714. Hòstia, especial 11 de setembre. Especial per avui. La deixo aquí. Collon. M'haurien d'haver deixat una falsa aquí al costat. El món d'ahir. El món d'ahir tinc el número... Aquest és l'últim. El món d'ahir és una revista d'història, però no és una revista d'història només d'història. És una revista en què gent que són narradors, que no són estudiosos d'història, escriuen sobre història i gent historiadors es desmelenen escrivint d'una forma narrativa molt xula fets històrics. És una revista preciosa que a part el seu director és el senyor Toni Soler de l'Està Passant. D'acord? Sí, i tant. Gafi. Molt bé. Què més? Esteu bé per aquí baix? Sí? Som grans, ja tenim fills. Teníem el viure en família, però que sou professors, voleu educar els vostres fills a l'escola i fer-ho d'alguna manera amb fonament. Tenim revistes com Perspectiva. L'educació i la cultura ens faran lliures. Perspectiva. Articles de didàctica de la llengua i de la literatura. També són recursos per a professors en format de revista periòdica que van rebent a casa si esteu subscrits. Guix d'infantil. També recursos per a la canalla. Aquí el teniu. Més revistes. M'ho estic passant teta i no sé què estic fent. Molt bé. Tenim revistes... Mira, aquesta és Saó. Hi ha algú del País Valencià aquí? No? I de Lleida? Tu ets de Lleida? D'on? d'Ivars d'Urgell. Bona gent a Ivars d'Urgell. Hosti, les festes que foteu allà. És igual. Saó. Si hi ha algú del País Valencià, revista País Valencià, aquí teniu Saó. També tenim l'Espill, que la tinc per aquí, ara la trobaré. L'Edol. País Valencià. No hi surt la recepta a la paella, però és igual. L'Edol, la revista cultural del Berguedà. I si hi ha algú del Berguedà, que sapigueu que allà al Berguedà teniu una revista. L'Edol. Què més? Tenim clàssiques, revistes ultraclàssiques. Serra d'Or, que Serra d'Or ve de Montserrat, dels monjos de Montserrat. Amb Serra d'Or. El nom també molts no l'han buscat, però està molt bé. Aquesta revista en concret, la que us deixaré aquí, diu on són les dones periodistes? Aquí. Voleu saber on són les dones periodistes? Aquí. L'Avenç, un altre dels clàssics de les revistes culturals catalanes. També, revista que vosaltres us podeu subscriure i la rebreu a casa. Aquella noia s'acaba de fer un selfie. Ja estic acabant, Ai. Mira, l'Espill, la senyora del País Valencià. També hi ha l'Espill. L'Espill també és del País Valencià. D'acord? Vol l'Espill també? Sí, dona, sí que és gratis. A vostè per existir. No la trobo, la revista... És que
Aquí està, és que aquesta m'agrada molt. Perquè a més les revistes si tenen una cosa és que amb un llibre t'hi has de concentrar molt per no perdre el fil, per aquestes coses. I les revistes, com que són articles curtets, són ideals per fer lectures concretes en moments concrets. Em vaig a dormir, puc mirar una sèrie, sí. Se'n va a internet, miro una revista, miro un article, i aquest, per exemple, agafi. El núvol. Així serra d'or també, el deixa per aquí. Aquí, senyora, aquesta. Aquí està. A vostè. Se'n va amb un núvol. Aquesta senyora és Son Goku. Molt bé. L'Esguard, la revista Esguard, és un altre dels casos com el Núvol, per exemple, que són revistes que van sortir de forma digital i avui en dia el tenim en forma paper. Aquest és preciós. Aquest especial és un especial humor, amb entrevistes a humoristes com el Carbonell, el Peyu, el Boigues, tots aquests. Imprescindible per una lectureta d'aquestes coses de bidet, de lavabo. Aquí us el deixo. Digue'm. Sí, l'acabem d'agafar. L'ha agafat la senyora del Núvol Clinton. Ho sento. Catalunya Cristiana. Aquesta ja és... Ja us he dit que des que naixem ens van acompanyant les revistes. Catalunya Cristiana ja és quan ja estem cap al final, que ens fiquem a llegir aquestes coses. I així podem aprendre coses també que no sabíem. Per exemple, hi ha algun dubte que la gent té al cap i que no li resolen a missa. Com per exemple, els jugadors de béisbol han de batejar els seus fills. Si Jesús tingués un germà bessó, serien clavats. Són aquelles coses que només ho sabràs si llegeixes Catalunya Cristiana. I aquí surt una senyora amb mascareta. Metgessa, títol... Metgessa en un hospital. Molt bé, fantàstic. Catalunya Cristiana. Molt bé, fantàstic. Senyora del Núvol Clinton, si vol Catalunya Cristiana. Està aquí. Valors. Dialogal. Dialogal i valors. Valors, aquestes coses que cada cop veiem menys per la tele i que més necessàries són en aquest món que hi ha tanta gent i poques persones. Valors i dialogal. Revistes que ens ajuden a fer del món una miqueta millor simplement sent bones persones i explicant-nos com hem de fer les coses. Aquí estan, per aquí. Què més? Els marges. Canemàs, de l'associacionisme. Capçalera, dels periodistes. El Catarsi, una revista molt radical amb un pensament molt contemporani i liberal. La revista de Catalunya. El Temps. Bé, el món empresarial, si algú vol muntar una empresa, també el tenim. Amics i amigues, l'únic que us vull dir amb això és el següent. Ja us he dit que no hi ha grans multinacionals que estiguin darrere d'aquestes revistes. Quasi tots són petits associacionismes que el que fan és reunir-se per oferir un servei de qualitat. Molt treballat, amb molt de rigor. Faci, agafi. No l'estic mirant. Muntanya. Està agafant muntanya. Dic que moltes vegades aquestes revistes venen d'associacions que el que fan és dedicar-hi moltes hores en buscar continguts, en fer una feina rigorosa, en fer una feina que ens ajudi a entretenir-nos. I que, per tant, la forma més fàcil de tindre aquestes joies és subscriure'ns amb aquestes joies. Són petits regals que tu reps cada mes a casa, a la bústia, obres la bústia i que t'hi trobes publicitat i factures del banc. Doncs si a sobre, a part d'això, fa il·lusió obrir la bústia perquè t'hi trobes una revista, millor que millor. I algú diu, escolta, és que avui en dia el paper, a mi el paper ja no em va. Doncs que sapigueu que teniu l'iquiosc, iquiosc.cat. Allà podeu subscriure-us a la revista que vulgueu. I si no us decidiu per una, o dius, ostres, és que em subscriuria amb aquesta. Es paga una tarifa plana que no arriba als 10 euros cada mes i pots mirar-les totes. I t'estalvies anar a la biblioteca, que és el que fa molta gent per llegir les revistes, t'estalvies anar al metge, que el metge t'assabent des que va passar amb la Pantoja fa 20 anys, amb les revistes que hi ha. Tenim contingut nou, contingut recent, innovador, treballat, amb unes fotografies precioses, i l'únic que us volia dir avui és, si us plau, intentem que aquestes associacions segueixin vives, fem-nos subscriptors de revistes, que tindrem moltíssima informació especialitzada que ens ha anat acompanyant des que naixem fins al dia que marxem d'aquest món. Gràcies a tots per haver-me escoltat. I ara em giraré com per mirar una cosa per si algú li feia vergonya agafar una revista mentre estava aquí mirant. A vostè no li fa vergonya, no? Molt bé. Doncs les deixo per aquí per si algú se'n vol emportar alguna casa. Endavant.